Benvingudes a totes i tots al Consell Valencià de Cultura. Bon dia, Aurora. Amics, amigues, membres de la institució, artistes, acadèmics, mitjans de comunicació, sigueu totes i tots benvinguts. Avui és primavera i encara que si fora al carrer fa temps un tant canviant, ací dins és un dels dies més bonics i alegres de l'any, amb Aurora Valero de protagonista. Perquè avui, i per unanimitat, i això és molt important, de la institució, per a ella serà la nostra medalla d'honor. Estic segura que no diré res del que Irene Ballester, que ens seguiran la paraula, dirà en la laudatio d'ací a poquets minuts. Jo no sabria ni podria dir-ho. Irene parlarà d'Aurora Valero molt millor des del coneixement, també per la seva formació. Però no patiu, que també jo ho faré curtet, com toca que siguen les paraules de benvinguda. He dit adés això del matí canviant perquè el canvi, la inseguretat, és una de les marques de la primavera. Per això és una estació tan humana, perquè és canviant. Este canvi, tal com ho veig, i ho pensava ahir mateix quan pensava en les paraules que volia dir, podria ser també una de les marques d'Aurora Valero. La transformació de la naturalesa, la transformació de tot el que viu, el canvi imparable, irreversible de tot, de les persones també, sotmeses a les lleis de la vida i de la mort. Són lleis que valen per al més menut, per exemple, per a les herbes, per al paisatge, o per allò més gran, el cosmos, les galàxies, que ni tan sols podem observar. Aurora Valero pot ser ha vist això i ho ha volgut entendre a través dels grans cicles de la seva obra, a través de les seues sèries de pintura. L'evolució d'una sèrie a una altra, la falta de tancament de cada una d'elles, crec que ens diuen que, fonamentalment, no hi ha res que puguem donar per entès o per sabut d'una manera radical. Si m'apureu tot el contrari, quasi l'únic que sabem, d'acord amb l'obra d'Aurora, és que per entendre res només tindrem per davant un camí molt, molt atzarós. Atzarós, personal i equívoc, com ja ens ho feien saber els déus de Grècia en la Ilíada o el Javé en la història de Jonàs, i abocant-nos al no-res. Però també hi ha un alè de transcendència que acompanya els millors de nosaltres, que és també un principi de la pintura d'Aurora. La resumiríem en la cerca de la veritat, d'una veritat, o si cal, de més d'una. I això per mitjà del crear, per mitjà de l'obra. No deu ser casual que una de les seues sèries es diga Bereshit Berà. Són les primeres paraules del Gènesi, del primer llibre de la Torà, el primer vers, el principi del principi, traduït en el principi va crear. Doncs Aurora Valero va crear pintura, va fer art, i el món la va conèixer i ha millorat aquest món gràcies a la seva obra. Com a artista, com a dona, com a valenciana, va lluitar i es va obrir camins i ens ha obert camins a tots nosaltres. Ha buscat la veritat. Per tot això la reconeixem amb humilitat i estem molt contentes que ens hagi volgut admetre en més d'un moment de la seva vida. Gràcies, Aurora, per tot això i gràcies a tots vosaltres per acompanyar-nos. I ara serà el nostre company Jesús Huguet, secretari del Consell, es llegirà l'acta
abans que Irene Ballester, la companya i consellera, es passa la laudatio d'Aurora. Gràcies. Acta del ple del Consell Valencià de Cultura del 29 de gener de 2024. Jesús Huguet Pasqual, secretari del Consell Valencià de Cultura, informa que en el ple del Consell Valencià de Cultura de 29 de gener de 2024, a l'apartat 9 figura aprovació, si és el cas, de la concessió de la medalla d'honor del Consell Valencià de Cultura a Aurora Valero, punt en el que s'aprova per unanimitat la proposta de la Comissió de les Arts. Aurora Valero és un referent del món artístic valencià actual per la seva extensa i potent producció pictòrica en crear un testimoni social sobre la dona, sobre les realitats del món identitari mediterrani o sobre la natura, i darrerament propiciar la sèrie Cosmos, on investiga formes, moviments i transformacions dels fenòmens naturals. Per tot això i tantes accions i actituds d'Aurora, el Consell Valencià de Cultura s'honora concedint-li la seva alta distinció. Com a secretari del Consell Valencià de Cultura, en dona fe a València el 25 d'abril de 2024. I ara té la paraula la nostra companya i consellera Irene Ballester. Presidenta del Consell Valencià de Cultura, senyora Dolors Pedrós Company, secretari del Consell Valencià de Cultura, senyor Jesús Huguet Pasqual, membres del Consell Valencià de Cultura ací presents, distinguida Aurora Valero Cuenca i també als i a les membres de la seva família, autoritats, persones assistents, amigues i amics. És per a mi un honor i un immens plaer poder dur a terme la laudatio a la pintora Aurora Valero Cuenca, qui avui el Consell Valencià de Cultura, a proposta de la Comissió de les Arts, presidida per la senyora Amparo Carbonell Tatall, li farà entrega de la medalla d'honor de la nostra institució. Estimada Aurora, benvinguda al Consell Valencià de Cultura, a la teua casa, on l'estima i admiració per tu i pel teu treball es fa palesa. Avui és un dia bonic i especial per a tu i també és un dia bonic per a nosaltres, com ha comentat la nostra presidenta. Sentiments que fem presents en un esdeveniment com aquest, mitjançant el qual reconeixem la teua trajectòria professional, perquè tu, Aurora, eres una de les pintores més importants de l'art contemporani valencià. Aurora Valero Cuenca, nascuda a Alboraya l'any 1940, té una trajectòria com a pintora de més de 50 anys. Llarg és el camí que ha recorregut Aurora Valero des que als inicis dels anys 60 s'endinsara per la senda de la pintura. Perquè la conec, l'estime i l'admire, els puc dir que Aurora Valero és una dona forta, contundent i de conviccions fermes. Des de ben joveneta, amb sols 12 anys, ja transitava pel camí de la pintura, obrint espais sense límits en una època on els espais per a les xiquetes i per a les dones estaven delimitats. Aurora Valero ja en aquells anys no es resignava a no ser, sinó que ella volia ser sense rendir-se mai. Aurora Valero és transgressora, com ho és la seva pintura, realitzada sota la influència de l'expressionisme, la plàstica pura i els símbols emocionals amb els quals ella mira el món. Un estil sempre molt personal, sotmès en la seva pintura a una constant evolució. Amb traços carregats d'energia en totes les seues etapes pictòriques, la seva obra s'emmarca en el tacte de l'articulació desgarrada de les seues pinzellades, convidant-nos a submergir-nos en relacions simbòliques on el color i el moviment ens omplin d'emocions. La pintura ha estat per a ella una finestra oberta al món, amb la qual ha donat un testimoni de vida, de força continguda, de ritme melòdic i també del seu temps viscut amb l'energia vital que a ella la continua caracteritzant.
La tenacitat ha sigut una constant en el seu treball, demostrant sempre tindre una vitalitat i curiositat única. De traços enèrgics i de mirada sempre desperta, l'obra d'Aurora Valero és una projecció de la seva personalitat traslladada a diferents formats, també de grans dimensions. La seva pintura la defineix al mateix temps que la seva trajectòria és un reflex de la seva vida. La seva carrera professional, la qual també inclou la docència, és aclaparadora perquè abarca més de 50 anys. La seva vessant docent l'ha dut a ocupar diferents càrrecs, com a ser catedràtica numerària, directora del Departament de Didàctica i Expressió Musical, Plàstica i Corporal de la Universitat de València, a ser també secretària d'Escoles Normals a Còrdova, subdirectora de l'Escola Universitària de Magisteri a Tarragona, a més de ser doctora en Belles Arts amb la tesi dirigida pel catedràtic Romà de la Calle sobre la plàstica de Manolo Miralles. A més, des de l'any 2005 és acadèmica de la Reial Acadèmia de Belles Arts de Sant Carles de València. Aurora Valero diu que la qualitat de ser tan constant i treballadora com és procedix de sa mare, de nom també Aurora, mentre que la força sobrehumana per existir diu que li fou transmesa per son pare Rafael. Els dos, pilars fonamentals de la seva vida, com a filla única que és, i per als qui va construir la magnífica casa, estudi i taller que té a la seva població natal, a Alboraya, al carrer Sant Pancraci, i de la qual he de dir-vos que Aurora sent molt orgullosa. L'any 1957, amb 17 anys, s'autoretrata ja amb paleta, amb un rostre caracteritzat per les fortes faccions, com poden comprovar, les quals s'equiparen amb la intenció decidida que té ja en aquells moments d'obrir-se camí recolzada per l'energia de la joventut. La seva mirada afirmadora i amb la seva mà ja agafant el pinzell preludia el sacseig emocional al qual la seva pintura ens introduirà. Ella és la jove que està feliç per estudiar en l'Escola de Belles Arts de Sant Carles de València, a la qual arriba caminant, atravessant l'horta nord de la seva infantesa, malauradament ja quasi inexistent. L'any 1962, la Diputació de València llançà una sèrie de pensions per a artistes als quals sols podien postular-se homes. Aurora Valero, valenta i decidida com és, es presenta amb el pseudònim de Titón, competint amb altres artistes coetanis a ella, com José Beto o Ramon Polit. Aurora Valero guanyà la pensió de la Diputació de València i amb ella trencar el sostre de vidre indestructible fins a aquell moment i que feia que les dones no pogueren progressar en els seus estudis. Després seria mare d'un fill, de Rafa, en uns temps on la maternitat era difícil de conciliar amb la vida laboral. Les dones, silenciades en la seva època, seran les seues referents, a qui sempre tindrà present en les seues pintures. Els seus rostres són l'esperit que reflexarà l'estat d'ànim de la pintora en temps més que convulsos a l'ombra de la dictadura franquista. Així ho podem veure als rostres de les ballarines, als de les dones amb xiquets, que són dues pintures de l'any 1964, on l'angoixa de la repressió i el silenci marquen la seva pulsió interna. Un expressionisme interior i dinàmic que l'enllaça amb Goya i que rebutja l'ancoratge de la pintura espanyola encara en els paràmetres de l'academicisme del segle XIX. Per Aurora Valero, la mitologia clàssica i les seues dones són també font d'inspiració. Junt amb elles, referents de la llibertat que no tenen o no entenen de límits, la seva pinzellada es torna cada vegada més llarga, cada vegada també més expressiva. Elles són l'esperit i la percepció de com Aurora Valero entén la vida. Gea, Antea, la Magna Mater, les Sibil·les, són matèria i estructura, són ritme, expressió i força, confluint en un mare magnum d'emocions i de sensibilitats. El cosmos, el sistema ordenat i harmònic de grans dimensions que ella pinta,
oposat al concepte de caos, és qui les engloba expressant la seva energia creativa envoltada sempre de l'espiritualitat immortal. Aurora Valero és emoció, acció i vitalitat. Als seus 83 anys continua pintant, perquè segons les seues paraules, el quadre està igual de viu que la seva vida. I continua també exposant arreu del món. I ho ha fet ja a França, a Bèlgica, a Suïssa, a Alemanya, als Estats Units, a Colòmbia i en breu ho farà a Portugal. Estimada Aurora, per a mi també és un dia molt important, perquè escriure i llegir aquesta laudatio suposa per a mi una alegria personal i professional. I també podríem dir que un somni complit, si em permets. Com bé saps, i per això ens vam conèixer, la meva investigació al llarg de la història de l'art s'ha centrat en la visibilització de les dones artistes, apartades i invisibilitzades del relat dominant clarament escrit des del punt de vista masculí. Avui, el món de l'art en general i l'art contemporani valencià en particular és una mica més just per fer-te aquest reconeixement merescut amb el qual el Consell Valencià de Cultura premia i reconeix la teua trajectòria artística. És per això que quan una dona rep un reconeixement, siga el que siga, totes les dones ens hem de sentir contentes i inspirades, perquè hem fet un pas endavant cap a la igualtat. I a més tenim una nova dona referent amb qui mirar-nos i a qui seguir. A més de reconeixement, estimada Aurora, amb la medalla d'honor amb la qual avui el Consell Valencià de Cultura reconeix la teua trajectòria com a pintora, la societat també avança en igualtat, perquè tu amb el teu treball has trencat barreres i has construït camí per a les dones que després vindran, entre elles també la teua neta mare. Enhorabona, estimada i admirada Aurora, per esta medalla tan merescuda. Ens votem l'ordre, perquè ara, segons el protocol, signaria el llibre, però hem cridat el llibre, ja quan vinga ja ho farà. I ara té la paraula la nostra homenatjada, Aurora Valero. Teu és la paraula. Bon dia a tots. Com podeu veure, estic molt emocionada, perquè aquestes dues persones tan meravelloses no em deixen res per dir. Ho han dit elles tot. I la veritat, estic que, bueno, anem a dir el que puguem, no? A veure si podem afegir alguna coseta a tot el que elles han plantejat. Presidenta del Consell Valencià de Cultura, la Dolors Pedrós. Ai, senyor. Dignes membres del Consell, senyor secretari general i en aquest cas també estimada Irene Ballester, que des luego ha sigut increïble. Ja m'has ajudat en altres ocasions i realment mereixes que te donem unes gràcies agraïdíssimes per tot el que has dit i per tot el que has fet per mi.
Senyores i senyors, amics i amigues, no hi ha paraules. És impossible per mi dir-vos el que ha estat, en el vespre de la meva vida, l'encontre amb aquest aconteixement tan inesperat i tan extraordinari. Als 83 anys, rebre aquest magnífic guardó em reafirma en que tot el temps que han ocupat les meves activitats artístiques, educatives i investigadores no s'ha perdut inútilment. Gràcies. De tot cor, moltes gràcies. Sí, ha estat una vida prou llarga i intensa. Finalitzats els estudis acadèmics, 63 anys dedicats a la pintura, 44 fomentant i ocupant-me de l'educació i ja uns quants més investigant amb la mateixa passió tot el que es relaciona amb la matèria artística, com és realització i direcció de tesis doctorals, llibres, escrits i articles publicats, conferències impartides a Espanya i a l'estranger, en fi, tot el que ha ocupat la major part del meu temps, ara es pot veure com un conjunt d'activitats que, això sí, a més, he fet amb tota la profunditat de què sóc capaç i sempre amb el dubte de si encara ho haguera pogut fer més i millor. És evident que la meva vida ha estat un projecte ambiciós i que m'ha ocupat tots els moments dia rere dia. Ara bé, honestament, tinc que reconèixer que tot això ha estat possible gràcies, en primer lloc, a la família que m'ha ajudat sempre i ha estat un pilar fonamental per a sostindre la construcció del meu destí. I si bé és cert que he tingut que correspondre dedicant-me a ells, iaios, pares, marit, fill i ara neta, construint un compromís indefugible, també ho és que sense ells res no hagués sigut el mateix. Així que a la família i a les persones que m'han acompanyat i ajudat des que les vaig conèixer, Ximo Michavila, Salvador Soria, Encarna Valero, Gonzalo Anaya, Carme Santa Cruz, Lola Morón, Josefina Luján, Román de la Calle, Amparo Formentín, Ángeles López Artiga, i en fi, tants i tants d'altres, no puc deixar-los a l'oblit en aquest moment tan especial per mi. Tots han estat relacionats amb la meva tasca, d'una manera o d'una altra, i estic segura que mirant la realitat des dels seus ulls, el meu aprenentatge espiritual i social s'ha enriquit considerablement. Vinc d'una situació que es va marcar profundament a tots, car vaig néixer a l'any 1940 i ja sabem el que va suposar aquesta contingència als que la varen patir. La meva família treballava la terra arrendada des de la Reconquesta i això feu que a la meva infantesa mai vaig tindre l'oportunitat de descobrir un horitzó més enllà del que l'escola primària ens oferia i que, per cert, era prou elemental. Ara bé, allí es van omplir el cap i el cor amb consignes hitlerianes de superioritat personal i nacional, en les quals havíem de construir un destí que es convertiria en éssers superiors, forts, únics i exemplars. Però no ho he expressat bé. Això era pels homes. L'idealisme femení era diferent. La nostra tasca essencial era sotmetre's a la voluntat d'ells. Devíem ser sensibles i dependents i mantenir-nos en una invisibilitat absoluta. Sense dubte, a mi em va impressionar més el paper assignat als homes i d'alguna manera em vaig quedar amb ell. És a dir, que vaig elegir adoptar un rol diferent d'allò que estava programat per a mi al voltant dels sexes. Podeu imaginar els problemes que això em va portar quasi al llarg de tota la meva vida. I també, en el meu cas, tenia que donar el millor de mi mateix i jo sempre he confiat en les meves possibilitats, foren o no reals. Un altre problema. Com que em vaig criar sola, mai no vaig eixir al carrer a jugar ni tenia més companya que la dels animals, com ara el gos o el cavall. Entre les consignes escolars i les narracions on s'inspiràvem, Blancaneus, la Cendrerola, el meu món era un embolic on res no estava clar. Les heroïnes, al remat, aconseguien brillar de la mà d'algun príncep. Devíem esperar això de la vida? Per mi no, de cap manera. Jo necessitava demostrar-me a milles de més el meu valor, amb la convicció de que és clar que podien existir uns límits humans, però tot depenia del bon aprofitament conscient de les meues capacitats. Bé, anem a deixar així aquest tema o no parlarem d'altres coses. Als 10 anys vaig ensenyar a llegir, escriure i les 4 regles als xiquets del poble que no estaven escolaritzats.
No tinc consciència de per què ho vaig fer, però sense dubte la instrucció era necessària si volíem integrar-se en una societat que, tot i sent miserable i raquítica, exigia un mínim de coneixements bàsics als seus ciutadans. El primer llapis compost va caure a les meves mans als 11 anys i el primer pinzell als 13. És a dir, que molt prompte, encara que de manera intuïtiva, vaig començar a ensenyar a dibuixar i a pintar, sense saber res de l'existència d'estudis o titulacions superiors. Tampoc coneixia la història de l'art ni l'existència d'artistes al món. Afortunadament, aparegué Mitja Vila en 1953 i es va ensenyar aquesta matèria en arts i oficis. Quin cataclisme! Em vaig tornar boja i en aquell moment vaig descobrir una realitat que de sobte va decidir el meu destí. Sembla miraculós si tenim en compte la elementarietat pobletana d'aquells temps. Tot això ens porta a considerar que l'educació tant meua com dels altres sempre ha estat un valor fonamental per a mi i també està fonamental els continguts que s'impartien. Ells devien contribuir al descobriment d'un món que, a més de desenvolupar qualsevol aspecte de l'ésser humà, fora de manera conceptual, sensible, intel·lectual, afectiva o vital, continguera també una projecció social. Jo vaig creure de tal manera que vaig començar a ensenyar a l'any 60 a un liceu, al 64 la filial número 6 de l'Institut de Batxillerat d'Alboraya i finalment, en l'experiència adquirida, el meu quefer educatiu es va consolidar quan en 1969 vaig opositar a càtedra de dibuix en escoles del magisteri i vaig comprendre que en aquell desgavell d'educació artística que patien tant les escoles d'infantil i primària com les del mateix magisteri, hi havia que plantejar-se la feina com una autèntica revolució, si volíem que la societat i cada individu començara a expandir-se i a incrementar la seva sensibilitat des dels coneixements artístics. 44 anys, com he dit, va durar l'experiència, que per cert no es va limitar a l'ensenyament oficial, sinó que es va perllongar fins a la presó de dones de València, on vaig estar un any sencer intentant portar les recluses a un estatus més digne. També vaig treballar amb xiquets del Tribunal Tutelar de Menors i amb xiquets amb necessitats educatives especials, i això sense percebre cap remuneració i sense deixar de pintar i d'exposar en cap moment. Com podeu supondre, he viscut una aventura permanent i intensa, on el ritme trepidant ha estat una constant de la meva vida. Però amb la consciència de que el viure es pot construir donant-li un sentit al quefer diari, i això sense ometre qualsevol contingència que, deixada caure pel destí, ens proposa altres plantejaments i, en conseqüència, crear altres solucions sempre dinàmiques i enriquidores. En aquest punt crec que hauria parlar de la pintura. El primer a considerar és que ella fa important totes les vivències passades, perquè les porta endavant com un reflexe emocional on s'expressa tot. Però sense veure les imatges pintades el discurs es fa molt incomplet. Així que ara després passaré unes diapositives en les que només m'agradaria, per presentar-les, es començar abans fent algunes puntualitzacions. L'expressió artística, i més concretament la pintura, és un treball que sempre el porta a terme una persona sola o aïllada, encara que en alguns períodes de la història de l'art, i ara mateixa, el taller i la creació d'equips o de grups han col·laborat en empreses comunes. Això no passa respecte a l'educació o a la investigació, però en el meu cas, quan tu pinta, sí que ho fa completament sol. Això propicia l'aparició d'estats i de moments especials i d'un retrobar-se allà endins, al lloc on és un de veritat. En aquests moments extraordinaris poden aparèixer moltes coses, un espai infinit, una tremolor emocional junt a una intensitat d'imatges, de vivències, de conceptes. En una paraula, es pot produir un encontre fantàstic amb la vida. I amb la nostra sensibilitat oberta podem imaginar una forma de veritat envoltada de somnis, inclús de foscor abismal i de llum. De fet, ahir és també on la soledat pot ser de vegades poderosa, immensa, és desig i felicitat, desbordament d'amor, i és, en resum, on tot pren sentit i es veu inabastable. És també ahir, en aquesta soledat interna dels moments més intensos, quan es pren consciència de qui som.
Deixa compenetració amb el més gran i el més menut de la natura, de l'espai infinit, de l'univers que només es pot intuir. Però per damunt de qualsevol situació es pot percebre i sentir que tot pertany al mateix principi, al lloc on neix la nostra filiació humana, que en aquells moments d'èxtasi sembla quasi divina. Vos sembla exagerat? Doncs no. Les paraules no poden expressar la bellesa d'un món tan ric i divers. No saben descriure tot allò que resplendeix i ofega d'emoció quan entres en aquest terreny sensible i màgic. Ni tampoc poden expressar la frustració de dispondre d'uns materials tan pobres com són els colors, terres, productes més o menys químics, teles, taulers, és a dir, els mitjans vehiculars que mai s'acorden amb el món interior que tenen que transmetre. No obstant, la realitat no sempre té un caire tan bucòlic i si bé hem tingut experiències extraordinàries, quan ens manquen sembla que s'obri baix dels nostres peus un abisme aterrador. Aleshores sents que l'horitzó s'acanala i es converteix en un laberint i que no disposes de cap fil d'ariana que et porte fins a l'eixida. Al remat, en aquests moments que sempre solen presentar-se quan et trobes entre dues sèries plàstiques, tens que carregar-te de paciència i cercar de solucions enmig d'un fum que s'enlaira davant els nostres ulls i és inaprensible. Però, malgrat tot, ens cal tindre fe i seguir endavant. No m'ha importat massa que l'obra es resolguera de manera figurativa o abstracta. El que ha estat essencial és que amb ella devia donar un testimoni de vida, de força continguda, de ritme melòdic oirat i que encara que voldria contenir el secret de les nostres circumstàncies, aquest només es desvetllarà i sempre parcialment quan intuïm la realitat des de la talaia del nostre temps viscut. I així estem, intentant trencar molts límits plàstics i alhora humans, mentre el ritme, l'estructura, el color i l'espai recorren la superfície dels quadres, donant-los un significat, on l'inconscient i la consciència juguen a intentar traspassar qualsevol límit i seguir la seva trajectòria expandint-se, fins i tot, fora de l'espai acotat, recorrent els murs i proporcionant-nos la il·lusió de que podem seguir creant, expandint el contingut pictòric sense límits fins on la nostra imaginació ens porta. D'aquesta manera, cadascú de nosaltres pot recrear l'obra que contempla, pot eixamplar-la i, potenciant la seva imaginació, iniciar una espècie de vol o un viatge que pot incloure tots els elements inimaginables, des d'un centre radiant fins on la nostra imaginació ens porta. Aquesta llibertat interpretativa es podrà enriquir i fer-nos coautors de cada quadre en concret. I així acabi. De bell nou, gràcies. Teniu la responsabilitat d'haver augmentat el meu compromís humà. Només em resta assenyalar que podeu comptar sempre amb mi per tot allò que vos interesse, vos siga d'algun profit i, a més, vos faça feliços. Vos estime de tot cor. Gràcies. Gràcies. Bé, ara volia passar-vos unes diapositives perquè, sincerament, en les paraules mai s'aplega a poder conèixer de veritat de què estem parlant. Si jo parlo d'un color blau, puc estar 20 anys explicant-vos el color blau i vosaltres no sabrem mai, a menys que parlem de longitud d'ona. No sabreu mai de quin color estic parlant i si el trac i vos l'ensenye, en un instant ja sabeu de què parlem. Esta és la qüestió que la plàstica ens imposa per a poder reconèixer-la i entendre de què més o manco estem parlant, que tampoc arribem mai al límit de les nostres possibilitats. He començat així amb la sèrie de... Ai, espera un moment.
de l'expressionisme líric, que començà realment en l'any 1963 i que porta molts quadres davant d'ella, perquè des que acabí la carrera fins a que es començà esta sèrie passaren 2 anys. El que passa és que un no sap com es començar en el seu camí, no sap com enfrontar el seu missatge. Què vaig a fer? Com ho vaig a fer? I així vaig tindre la sort de conèixer a fons l'obra de García Lorca. García Lorca em va ajudar moltíssim perquè sempre en la casa de Bernarda Alba, sobretot en el teatre, em va proporcionar uns fonaments i una temàtica que va ocupar tota l'obra d'aquests 2 anys. Com podeu veure, la part d'esquerra té un quadre de 2 metres i pico, al que posà a títol Manolo Valdés, que li va dir el romanticismo i la negació, però que se resol sempre en verticals i horitzontals, el qual el fa, encara que vol cridar i vol expressar molt, entre la matèria, que és molt densa, està molt treballada, i aquestes verticals horitzontals, que són les que dominen, els quadres tenen una serenitat encara prou evident, no? Recorde que vaig fer una exposició al Seminario Metropolitano y un dels canonges em va dir: por Dios, está usted ahí marginando a las mujeres, al arte, no, ahí no están caras, pero un momentet, per favor. En las bailarinas y a las personas, pero, por Dios, no me margine también a los niños. L'home aquell tenia un disgust, estava molt preocupat, però és que en aquell moment tots estaven marginats, tots teníem molt que desenvolupar i no podien fer-ho perquè les fronteres estaven tancades i els pobles, almenys on jo vivia, allò érem 5.000 habitants de només, no vull denostar-los, però realment és que érem tots molt catetos i érem tots molt pobres d'esperit. Havíem agafat les consignes, les havíem portat a terme i allí no es movia ni una fulla d'un arbre. Bé, este segon quadre que veu ahí a la dreta és la casa de Bernarda Alba, i això em va portar una experiència molt gran, perquè el quadre de 2,30 metres està a Washington i és una llàstima. A mi m'hauria agradat molt portar-lo així, però així només he portat els quadres que tinc a ma casa, que són meus, que es poden veure en qualsevol moment. Després d'esta època, la gent va evolucionar, sobretot els estudiants, varen plantejar moltes qüestions socials i agafaren pintura d'aquella negra, espessa, i ompligueren tots els murs de la ciutat amb consignes libertàries. El que passa és que a l'endemà de matí arribava la policia en uns cacerolots de pintura negra, que era com el betum, i les tatxava totes. I al tatxar-les deixava unes taques negres i que xorraven. A mi allò m'impressionava moltíssim. Es veu en el quadre de l'esquerra, que té més de 2 metres, dalt de tot es veu una d'aquelles tatxadures, no? I en la de l'esquerra també es veu una espècie de zones negres. L'avanç que es va produir respecte a l'etapa anterior va ser la utilització de la línia diagonal. Tot allò que anava en vertical i horitzontal fent unes estructures harmòniques molt clares, molt senzilles, així trenca de repent i en el quadre de l'esquerra veu un braç que ix cap a la dreta trencant l'espai i després una espècie de curva però que sempre té la intenció d'eixir-se'n per la banda esquerra. Després, que no passa així una maldat, ja era feta. Com podeu veure, la línia diagonal és la protagonista. En la banda esquerra segueix apareguent la tatxaura eixa de la consigna i en la dreta ja els personatges estan ficats dins de la consigna, mans, braços, peus, tot està intentant transmetre la força vital que tenia la gent en aquestes direccionalitats, sobretot diagonals. Així n'hi ha 3 quadres més d'aquesta època. El de baix es diu La Por, Raimon es la cantava, La Por, i el quadre de la dreta que es diu Taranyina, perquè ahí estan totes les figures posades, entaranyinades, estan enganxades. És una situació angoixosa
Els colors, com podeu veure, apenes apareixen, tot és negre, gris, blanc, algun blanc, que sobretot els fondos molt texturats i molt blancs. I va ser una època, això ho vaig exposar a l'Ateneu de València, va ser un escàndol, allí entraven les persones cridant i dient, això què vol dir? Lleveu-ho d'ací. En fi, vàrem aguantar el tiró. I després ve una sèrie que no l'he portat, no la puc contemplar així, perquè no sé on estan els quadros. La vaig exposar a l'Ateneu de Madrid, però jo no sé on... Clar, m'ha canviat 11 vegades de casa i no sé on ha anat a parar. Es va produir aquest canvi radical perquè en aquest moment, en el 1966, varen morir-se els meus iaios, ell i ella, en 48 hores. I jo vaig estar en la seva mort atenent-los fins a l'últim alè. Recordo que li dia al meu iaio, iaio, digue'm algo. I ell me deia, què vols que te diga? Allò per a mi va ser una experiència tremenda, però tremenda, en la qual tot allò que jo havia viscut com a llibertat, com a reclamació de coses, de repent la mort s'ho emportava tot i em deixava allí noueta. La sèrie era més bé abstracta, però tenia una simbologia en unes mans que jo havia gravat i que estampava amb uns números que volien simbolitzar l'infinit i no sé quantes coses més, però que va descol·locar tota aquesta primera sèrie anterior. En aquell moment també, ja estàvem en el 67, 68, i Vicent Aguilera, el teniu ahí, va crear un moviment que es deia Antes del Arte. Jo estava tan desarmada que em vaig sumar d'alguna manera a allò que ell havia proposat i vaig fer aquesta pintura que és molt, com vos diria, jo la trobo molt sensible, però al mateix temps quasi com elegant. En molt de moviment. Per exemple, el quadre de l'esquerra entrava en la filosofia d'ell, és la medalla de no sé quin any, d'aquest any del Saló de Març, la medalla Joaquín Sorolla, i té conjunts aplicació in. En aquell moment, com jo estudiava magisteri, també hi donava classes, allò estava d'alguna manera relacionat, lo de baix en lo de dalt, però era una qüestió matemàtica molt freda. Ja després, quan es comença a moure els planos i les coses, es va humanitzar més, però era una pintura molt difícil de fer perquè la feien tirar línies i realment me va costar molt. Va durar el període que estigui a Còrdova, de catedràtica, el que estigui a Tarragona, i ja a Tarragona em vaig casar, un xic del meu poble, vaig tindre el meu fill allí, i després d'estar 7 mesos al llit esperant el xiquet, que va costar lo seu, doncs me va parèixer que allò ja era molt elegant, molt fi, i que jo estava en un lloc on la vida, el Mediterrani, tornava a cantar. Estava enmig de la mar. La mar per a mi ha sigut sempre una cosa fantàstica, no? I vaig canviar els relleus, com podeu veure, es vaig articular en formes i en colors ja diferents, rojos, blancs, grisos, moviment, i això pesava una tonellada, Este quadre que media metro 60 o per ahí, això era tremendo. Això, posar-ho dalt d'una taula i estar ahí treballant en pastes, després per baixar-lo de la taula, suaves tinta, no? Però es diu l'etapa de relleus orgànics i pense que va tindre també... Bueno, a mi me va agradar molt realitzar-la, però també era pesada. No sé per què en aquesta temporada vaig estar treballant en matèria, en ritmes, el color molt just, i ho vaig exposar molt per allà, per Tarragona, per Reus, per València, en la Galeria Temps, i crec que va ser una sèrie prou interessant. A continuació vaig fer 2 sèries que tampoc les porto ací. Una perquè no tinc ni un quadre d'ella, que era la sèrie d'homenatge a Fídies, va ser una sèrie molt clàssica, molt bonica, realment, de veres. I després vaig fer ja la sèrie L'Horta, perquè al tornar a València em vaig situar en un balcó front a l'Horta i a la mar, i allí vaig veure com desapareixia l'Horta tragada per l'especulació de la
ja ho diré, bueno, és igual, ja sabeu, especulació... Però ja en tots estos quefers que havien passat s'havia instaurat la democràcia, ja teníem una Constitució i les dones ja estaven més ben parades, més ben contemplades. El que passa és que a la realitat allò no es produïa. És a dir, estava en la llei, estava en la lletra, però els costums seguien iguals. I allà al poble allò seguia sent pues, bueno, un lloc que era difícil viure si volies tindre una vida teua personal, en fi. Així que vaig començar la sèrie de la dona a l'any 82 i durà quasi 10 anys. Esta sèrie de la dona, no sé, la vaig plantejar, per exemple, estos dos quadres que teniu al davant. El de l'esquerra medís 2 metres i pico. El de l'esquerra, el de la dreta, quasi tant. Però era més bé una imatge implantada sobre un fons neutre, un fons, com diríem, com un plano, no? I d'ell emergien aquestes figures femenines. Esta és la Magna Mater, la de l'esquerra, l'altra la Magna Dea, i només tenien una vida potent i poderosa en la matèria. La matèria està pintada en una intensitat, en una emoció, en uns colors, i realment l'estructura no es maneja molt, no es mou. És sempre un personatge ficat en un context en el qual el fons és pla, però té molt de volum i té molt de moviment la matèria, i a mi això m'interessava molt, perquè esta de l'esquerra, que és realment la més agressiva, i jo no he fet mai pintura agressiva, però en aquest cas, este quadre és prou agressiu, perquè és ja... Jo sempre fuig de la caricatura, però així ja pareix que n'hi ha inclús un recrear-se en les coses que són ja un poquet passades de rosca, no? Després no, les altres seguiren sent esta de la dreta, que és com una columna en un capitell, o esta altra, que és una dona en una ja sensibilitat extraordinària. També havien passat 10 anys des de les primeres dones, i això es nota perquè la situació s'anava, no sé com dir-ho, s'anava dulcificant, per dir-ho d'alguna manera. Allò va ser tremendo, de veritat. Per exemple, esta que teniu així, la de l'esquerra es diu Antea, la de la dreta és la Sibil·la Atlàntica. La Sibil·la Atlàntica és un animalà, perquè està feta en 2 peces, veureu per ahí al mig una ratlleta horitzontal, que és la que la partix, i el fons està molt dinamitzat, és molt dinàmic, però sempre els colors, la gamma de colors és més bé baixa, blaus, negres, blancs, i l'Antea, que és la de l'esquerra, és una cara, de veritat, molt, no dic dramàtica, jo no penso que la meva pintura ha estat mai dramàtica. Això la gent ho diu, és que és molt dramàtica. No, perdona, és que el que té és una energia brutal, això sí que ho té. És una energia que s'ho menja tot, perquè a mi me se menja també, aquesta energia. Jo, quan acabe de pintar, dic, ja estic bé, m'assenté i dic, hasta demà, si Déu vol, perquè estàs baldat. Ahir has treballat en una intensitat emocional tremenda, no? I com a més el tema t'afectava, doncs imagineu-vos. Esta que tinc així, que és Astarte, és la deessa fenícia anava a dir de la virilitat, però no és de la virilitat. En fi, medís 2,60 metres, este quadre, este cap. El tinc penjat a la paret perquè tinc en l'estudi un lloc de més de 12 metres d'alçada, i és un quadre que me l'estime moltíssim perquè ja va acabant-se la sèrie. Ja sempre té molt de contrast, sempre té molt de ritme, encara que es veja que darrere sempre està el plano, no n'hi ha un moviment cap endins. I això és perquè també soc una pintora expressionista, però àptica. Àptica vol dir que el que la seva percepció capta és el volum.
no és l'espai que fa aparèixer fondos il·lusoris en els quals sembla que allí el quadre se'n va cap dintre i és com si el foradàrem i anàrem a un espai il·lusori o fictici, no. Jo partí sempre d'un plànol. I per què? Pues quasi igual que Rivera l'Espanyoleto, el nostre pintor valencià de Xàtiva. És tot del plano cap endavant. Igual que també Manolo Millares. Manolo Millares, el que fiu la tesi doctoral, posa un plànol que són uns sacs cosits i les costures moltes vegades tenen la secció àurea, el número d'or, en aquestes proporcions, però després el volum va cap endavant, va a recibir a l'espectador. No se fica cap dins, encara que Manolo Millares a vegades inclús fa un forat per ficar-se fins a la paret, però és inútil, allò està pla. I del pla cap endavant, tot el volum ve a recibir-nos com si mos donara la benvinguda. Els meus quadres fan el mateix. Estan plans, situats sobre un plànol, i per això últimament pinten tauler, perquè és més fort i aguanta el que li tires, li pots pegar totes les espentes que vols, i la tela no, la tela se va, la pobra se va fent ondulada i va creant uns espais que no... Este ja és dels últims, la sèrie de la dona, el vaig exposar a Washington. Té 2,30 metres, crec que té, i també és una magna mater o una magna dea d'estes, no? Sense cap, no cal el cap, perquè els seus atributs estan ahí on està diríem, l'alimentació dels fills i a més està només insinuat, perquè així ja estava acabant en la sèrie de la dona, que com vos he dit durava hores de 10 anys. Després d'aquesta sèrie vinga una altra que es deia Contrasts, però sempre, com podeu veure, el fons és pla. I sobre ell cavalguen estructures que estan en alguns punts molt texturades, en altres menys, però que rítmicament tenen una intensitat molt forta, no dramàtica, vull insistir en això, però sí molt expressiva, molt articulada d'unes zones en altres i sobretot la matèria és la que l'articula. Després d'aquesta sèrie vingué la de Bereshit Bara, que ha anomenat molt bé la nostra amiga Irene, però este quadre que teniu davant, que té or, això que es ve groc és or, que li vaig posar, està inspirada en les primeres paraules de la Bíblia, efectivament. Bereshit bara Elohim. I jo, no sé per què, en el llibre d'on ho vaig treure, dia que era, en el principi, los dioses crearon. Això no pot ser. Ells eren monoteistes, no pot dir això, no ho sé. El cas és que jo fiqui Bereshit bara i lo dels Elohims ho deixi ja fora, això ja no ho fiqui. Però este quadre, per exemple, es diu Jerusalem Rosa. És un quadre que té un ritme molt concret, però sempre el fons és prou pla i sobre ell cavalguen tots els aconteixements plàstics que se van manejant d'una manera o d'una altra i van articulant-se entre si. Ve una altra sèrie després que no l'he pogut posar perquè els quadres, alguns és que no tenia fotografia, els ha desembalat, que estic tots embalats, i els ha fotografiat. Però en aquest cas la sèrie és la música d'Àngeles López Artiga, que la tenim així, i que és una grandíssima compositora musical. Quan vaig descobrir la seva música, que era Los Inmortales ella els havia composat sobre l'obra poètica de Vicente Aleixandre en el llibre Sombras del Paraíso, i els temes eren la mar, l'aigua, l'aire, el vent, la paraula, tot això en Vicente Aleixandre era una preciositat. Jo volia haver-ho portat així perquè són 31 metres de pintura en fila, 31, i són 27, 3 per 7, 21 quadres, un al costat de l'altre. N'hi ha 7 que la sèrie la vaig interpretar inspirada en la seva música, perquè quan la vaig sentir jo creia que el món era un altre món. Aquell món era un altre món. La música el transformava. La música era un lloc
on tot ocorria d'una manera màgica i, a més, així com la pintura, com he dit en la presentació la pintura sempre és matèria i la matèria és molt difícil d'espiritualitzar, la música s'expandeix en l'aire i aleshores allò té una altra característica totalment distinta. I quan jo vaig sentir els seus temes en la música, bueno, jo me'l sabia de memòria, jo entrava allí dins i allò era un món fantàstic, un món meravellós. I ho vaig pintar, primer inspirant-me els temes, que eren 7, en la música d'ella. Després vaig pensar, caramba, podria interpretar-los, a veure en la pintura com interpretaria jo aquests temes. I vaig fer altra vegada els 7 temes inspirats en la pintura i finalment dic, ai, el pobre Alexandre, que era el pare de la criatura, me l'he deixat fora. I aleshores vaig fer les 7 últimes obres inspirats en la música. En ell, doncs sí, algun trosset de text escrit, inclús or. Va ser una cosa molt etèrea i molt singular. Això ho vàrem exposar al Sant Miquel i els Reis i allí, en la música d'ella contínuament sonant i els meus quadres posats, allò va ser espectacular. També ho vàrem exposar a la Universitat d'Alacant i a l'Auditori de Castelló. Però aquesta sèrie no la puc portar perquè no puc fotografiar-la. I el catàleg a mi me deixa molt insatisfeta, de manera que només vos ho conte i continue, perquè després d'este quadre vingui una sèrie que es deia Arxipèlags. Arxipèlags, després de tanta emoció i de tant idealisme i de tanta cosa, és una cosa molt concreta, que es feia en mòduls. Mòduls en negre i altres mòduls que, com podeu veure, tenen una espècie de figures articulant-se unes en altres. Però així, el més curiós és que jo el quadre, que heu vist, el vaig pintar com el veieu així a l'esquerra. És a dir, tal i com està, fent aquest escaló, després fa una espècie de rectangle, després torna a fer un altre escaló i les dos planos negres a l'esquerra i al mig, així el vaig pintar jo. Però l'exposició la vàrem fer a la Politècnica, a la Universitat Politècnica. I allí a l'entrada vàrem posar un ordinador i tot el que volia agafava un quadre d'estos descompost totalment, totes les peces per allí enfollonides, i les organitzava. I a l'organitzar-les se creava un altre quadre, que és, per exemple, que tinc així al costat. És el mateix que el de davant, però és una de les composicions que feren les persones que volgueren entrar i jugar en aquells elements. Per això es diu arxipèlags, perquè és una cosa que semblen unes illes que estan totes per ahí i de repent se componen en un muntó d'illes. Bueno, és igual. També tinc que també és el mateix. Per exemple, la banda de baix és com jo el vaig pintar i la banda de dalt va ser una de les interpretacions que feu alguna persona que el va veure així, fent una escaleta, ficant els 2 trossos negres al mig, en fi, transformant-ho d'alguna manera. Després d'això, ja me paregué que estar apretant tornillos perquè cada peça d'aquestes obres les tenien que estar per darrere en unes presilles metàl·liques i tornillos, enganxant-ho tot, era ja molt pesat. I aleshores vaig tornar a pintar en formats prou grans i se digué evolució d'arxipèlags perquè les formes seguien sent les mateixes. Sempre la composició en creu, vertical, horitzontal, i és una sèrie que a mi m'agrada molt perquè després de tot aquell xoc d'estructures, així la pintura tornava a ser independent de xocs i de res, però inspirada en les formes que havien estat en aquells arxipèlags, ara tenien un altre caràcter i aquests quadres són, me pareix que dels més bonics que jo he pintat. Per exemple, aquests 2 d'ací, que tenen una ressonància, un record a la pintura japonesa, perquè estan fets en molt poca pasta, així que jo quasi sempre he ficat prou pasta. Això és quasi com si pintares en tinta xinesa i les
les veladures que fas són molt sutils, són molt suaus. I de veritat, estos dos quadres són de lo més bonic que he fet jo en la vida. Encara que tornava a ficar en per exemple, la línia, i dalt és una cosa i baix és una altra, però en conjunt tot això era, no sé, molt dinàmic i al mateix temps molt suau. No era tan exagerat com les altres composicions que a vegades pinte. Ja després d'això vaig fer l'exposició retrospectiva a les Drassanes. Ahir hi havia 139 quadres i ahir l'última sèrie que vaig posar va ser esta de Somnis de l'Alba. Este quadre és molt gran, el vaig exposar a la universitat, allí estava ell, en 2 metres i pico, i ja es comença a pintar en tauler, perquè el tauler aguanta molt el pes, tots els embats, tota la força que fas contra ell te l'aguanta i no s'afona. La tela s'afona i aleshores tens que anar un poc espai perquè si no te carregues el quadre, però així no pots en ell. Així està el quadre ahí aguantant el tiró i tu pots jugar a fer tot el que vulguis. Este quadre va costar prou de temps de fer perquè, com podeu veure, encara que té unes al·lusions o no sé, a algo figuratiu, en la figura que n'hi ha així baix, els genolls, i allà dalt un altre que se'n va volant per l'aire, jo què sé, però és un quadre que a mi m'ha interessat molt. Este no l'has posat mai, este el tinc a l'estudi i no l'has posat mai. Són com dos figures baix que van un poquet en diagonal cap dalt i una figura molt gran a la part superior que és com si les englobara, no? Sempre els blancs, els grisos, els negres, els rojos, algun ocre. És la meva manera de treballar. Finalment, a l'any 2007, per ahir, començaren el Mediterrani a pegar fort. La mar es comença a entrar en tots els quadres i no es veu, però estos, per exemple, se dediqueren agora. I més que res són composicions on hi ha sempre formes que se n'ixen del quadre, ritmes que nosaltres podríem continuar, si entrem per ací, continuem per dalt, se'n van per acá fora. És a dir, que sempre te dona uns recorreguts visuals que són harmònics, o a mi m'ho pareixen, a mi m'agraden. El de la dreta igual, és una triàgora, així més n'hi ha 2 més, tot això ho vaig exposar a Madrid, 2 àgores més. Sempre l'entrada, el doblar a la dreta, l'eixir-se'n, no? Sempre entrar, eixir i estar en un context que a mi em sembla molt harmoniós. A lo millor a vosaltres vos pareix que no, però jo què sé, a mi sí. Este també és un àgora tremendo, un àgora de color tremendo. Este el vaig exposar fa poc ahir al Museu de la Ciutat. És un quadre molt poderós, que és el que a mi m'agrada. Realment, a mi la pintura m'agrada que siga poderosa, que siga espectacular, que t'involucre, que no te deixi indiferent, que allí la vida estiga palpitant, que estiga de veritat traguent-te a tu i ficant-te dins d'ell. I com veureu, sempre estan els planos darrere, Jo de fer il·lusionisme, res. Així tot va de darrere cap endavant. I els ritmes, això sí, el ritme, les estructures, trencant-se, organitzant-se, això per a mi és una meravella. Així n'hi ha un altre quadre que ja entra dins d'una altra sèrie, que és Laberints. Este quadre té 2 metres i pico, però esta foto no li fa justícia. És un quadre que a mi m'agrada molt, té uns grocs molt poderosos. No sé què ha passat en la foto que no mos ha eixit molt bé. I després tenim esta, que és una estructura espacial, que este quadre sí que m'ha interessat molt per la forma de X que té, però que de la meitat cap avall és més compacte i després vola cap a la dreta, vola cap a l'esquerra, i tot es va articulant enmig d'un color no molt exagerat, perquè hi ha alguns blaus, alguns rojos, alguns ocres, però més que res és el blanc i els grisos. Este quadre a mi sempre m'ha impressionat molt. Després he portat perquè així es comença realment la sèrie del Cosmos. Quan arribarem a l'any 17, me varen encarregar com es diu este xic? Martí Domínguez,
que dirigia la revista de, com es deia, senyor? Mètode, exacte. Em va dir, tu faries uns treballs per a il·lustrar els texts de Mètode, perquè va veure aquest quadre i li va impressionar molt perquè no era un espai còsmic realment molt significatiu, era un poc diferent, estava ahí construint-se d'una manera un poc estranya. I li vaig dir sí, vaig fer aquells treballs per a la revista i després comencé a pintar quadres. Este ja medís 1,70 per 1,70 m, que és el que a mi m'agrada. Per exemple, que era un Cosmos 14, este quadre a mi també m'agrada molt perquè és, no sé, te fica dins del context del cosmos, però no com ho fa l'audiovisual, que a mi, ojalà jo poguera fer audiovisuals, perquè es va transformant i ho veus tot allò. Jo sempre són imatges fixes, perquè la pintura no pot fer altra cosa, no? A veure, així n'hi ha un altre Cosmos, també. Estos no són molt grans, Estos són assequibles pa parets en les que habitem. I este altre Cosmos, que és molt bonic, però la foto me l'ha enfosquit una miqueta, perquè ahir al mig la matèria es maneja d'una manera molt, molt bonica. Quan arribem a este altre Cosmos, ja té 2 metres, això que és una cosa, és que no pot ser. Jo es comença i de repente comença a eixamplar, o a pujar cap amunt, cap avall. És que no pots prescindir del tamany. El tamany a mi m'impressiona, no puc. I me diuen, és que això no ho vas a vendre. És igual, jo no ho fas per vendre-ho. Com ho vaig a vendre, això? Jo mateixa sé que no n'hi ha cases que tinguin aquestes altures ni aquestes dimensions per posar els quadres, i que si les tingueren, els quadres se farien papilla en 2 dies, perquè entra la llum i te'ls desfà. La llum i el sol i l'aire t'ho desfà tot. Aleshores, què passa? Pues que a mi no ho fas per vendre-ho. Jo tinc coses molt xicotetes que sí que les puc vendre, però estos quadres ja comprenc que això és per llocs, jo què sé, de gegants. Això no pot ser. Este també és un Cosmos, el Cosmos número 27. Tot això ho vaig exposar a la Universitat de l'Espai IRS de Stuttgart. Va ser preciós. L'exposició va estar 6 mesos penjada, tenia apunts, tenia estos quadres i tenia uns murals que ara es veureu que ha seguit pintant-los. La setmana passada en Cacavila, de l'astronauta, que tenia 3,5 metres. O sigui que jo vaig a per totes. Així no podem deixar les coses a mitges. Per exemple, té quasi 1,40 m o per ahí. I està pintat en el dit, que ahí me tingui que parar un poc, perquè si no ja, o sigui, ho estic passant molt de pressa perquè s'està fent molt tard i no pot ser. Un altre Cosmos que no és el que veiem en la realitat, és una interpretació o un punt de partida per a seguir creant plàsticament espais, matèries, formes. Però, clar, el moviment no el tenim, i menys encara eixa projecció cap al fons que té la realitat. Jo talle i dic, d'això per cada davant, tot cara a mi, i ja està. Bé, així n'hi ha un altre Cosmos d'estos tremendo, que jo no sé si ha sigut una explosió o què li passa, i que va ser un dels primers que vaig pintar, dels Cosmos. Tot això són taulers, són quadres. Tindrà 1,20 m, això. És assequible. I després d'això vaig fer uns murals, com podeu veure. De l'esquerra té 5 metres, se diu Macrocosmos 1, és el primer que vaig fer. Ahí encara se nota que n'hi ha 3 peces, perquè està fet en paper, i, des de luego, per pintar això vas tindre que espavilar. El de la dreta té quasi 4 metres, també. Això ho vaig portar tot a Alemanya, ho tingueren que penjar en això, ui, senyor, com es diu? En andàmits i en tot el que pillat. D'ací, com podeu veure a mi, ahí baix també, és el Macrocosmos 3, també és enorme. Això ho he tingut que fer en paper, perquè, clar, en la tela me se'n doblegava.
I era horrible, ne tinc uno pintat en tela i tots els bordes s'han fet redonets. Això no... El paper li posa unes tires fortes que ho aguanten i ahí està. En qualsevol moment pues, ho tirarem al fem. Jo que sí que farem en això, perquè això tindreu penjat, ho tinc tot, fins al moment ho tinc penjat, però realment és una cosa impossible, no? I ja este que és l'últim que vos pose, que és el macrocosmos ètnic, perquè a mi me sona a ètnic, no sé per què, africà, del 2022, el vaig acabar en el 2022 i com vos dic, l'astronauta l'ha acabat fa una setmana, però ja no m'ha donat temps a posar la foto, posar-ho així. Bé, en conjunt, com podeu veure, ha sigut, no sé, un caminar, un camí en el qual m'he trobat, pues això, parades, així me pare i així això ho estudie. Quan ja ho he estudiat prou, per no repetir, com pinte tots els dies, pues ala, seguim endavant i descobrim una altra parada. I finalment pues, arribes a on estàs ara. He començat una nova sèrie, jo dic, vaig a fer l'última i va ser gloriosa. Esta va ser de molt de color, de molt de ritme, de molta alegria. Me posa a pintar, se diu monodies. Monodies perquè m'ha eixit en blanc i negre i en geometria. I dic, pues no és esta la última, esta serà la penúltima, perquè la última té que ser la gloriosa. I bé, així ho deixo ja, no vull cansar-vos més, que portem ja... Ui, portem molt de rato donant-vos canya. De veritat, tot això es pot parlar d'una altra manera, ho podem racionalitzar, ho podem... No sé, però me pareix que per ensenyar un poquet la meva obra ja està bé. Moltes gràcies. Gràcies. Així fora teniu un quadre meu real d'1,70 m. Així l'han pogut posar. Sí? Ah, el llibre. Però no tinc jo bolígraf. Ah, ui, bé. Bé, així m'han fet signar el llibre d'honor. És un honor més. Estic molt contenta. I es dic que gràcies. El meu agraïment serà en el desig etern. 25 d'abril del 2024, dia de la batalla d'Almansa. A tots els que esteu així, agraïdíssima, Heu fet un superesforç, doncs ho agraïsc en tota l'ànima. Ja sabeu que vos estime, ja. Ens estima i ho ha demostrat i t'estimem, Aurora. Ens s'ha obert així en canal el cor, hem vist a l'Aurora més humana, com ella és, la valenta, però sobretot hem vist a l'artista, a la gran artista, i t'agraïm molt, molt. Sé que és un treball difícil i que t'ha portat molt de temps per a poder compartir, és com haver anat al seu estudi i haver estat allí hores i hores. Tota la seva obra fa ganes de contemplar-la durant hores, fixar-la la mirada, i Aurora, no ens has deixat indiferents. No estigues preocupada per això, sinó tot el contrari. Ha estat un autèntic goig i un privilegi que el Consell Valencià de Cultura, en situacions com aquestes, en moments com este, de veritat que és quan més ens sentim orgullosos i útils, perquè obrir esta casa a l'art i la cultura és una de les funcions nobles que tenim i amb tu ha estat sublim. Gràcies. I ara sí,
agraïment a tots amics i amigues que heu estat ací, professionals, artistes, periodistes, família, i anem a celebrar-ho. Crec que n'hi ha un refresc ahir en aquest meravellós jardí que ens acompanya ací al darrere, i així podrem acostar-nos a Aurora i continuar conversant o abraçar-la. Gràcies i fins l'altra.